unes setmanes s'inauguraven a Tarragona uns nous cinemes. Era, després de força temps, els primers cinemes instal·lats dins la ciutat de Tarragona, i ho feien dintre del complex del Parc Central. Alguns companys de Tarragona amb mobilitat reduïda estaven contents perquè van pensar que tornarien a poder anar dintre de Tarragona a veure pel·lícules de cinema, però sembla ser que això no serà del tot possible. Un dels que ho va intentar va ser el Carles Balanyà, que fa no massa temps el teníem aquí per explicar també les deficiències d'accessibilitat en la línia d'autobusos Reus-Tarragona, i ara va anar a veure si podia entrar al cinema, i la seva sorpresa va ser prou important. Carles, bon dia. Hola, bon dia. Com va ser la teva sorpresa? Bé, doncs com has dit, realment aquí a Tarragona feia molt de temps que no hi ha cinema dintre la ciutat mateix, i nosaltres no podíem anar al cinema, i resulta que estàvem esperant amb molta il·lusió, perquè jo visc en una residència de discapacitats físics, i tots ens agrada el cinema i anem cap aquí, cap allà. Estàvem esperant amb molta il·lusió que s'inauguressin aquestes sales de cinema, i resulta que l'endemà d'inaugurar-se m'hi arribo per entrar a veure una pel·lícula. Abans d'entrar vaig voler mirar com estava la sala, per si de cas, i quan vaig entrar la vaig trobar, de veritat, que una dissolució, i resulta que l'únic lloc que no es deixen per estar nosaltres amb cadira de rodes és al davant de la primera fila, a 3 metres de la pantalla, d'una pantalla immensa, en qual fa 3 anys vaig estar en una sala que per provar ho vaig mirar, impossible veure una pel·lícula. A més, acabes amb mal de coll, perquè has d'estar mirant cap dalt tot el rato, no t'enteres de res, perquè la pantalla tan immensa has d'estar mirant esquerra, dreta, quan hi ha una acció, una seqüència d'acció ràpida, ni t'enteres, i vaig dir aquell dia, mai més. I és que a la pràctica pots entrar, però ficant-te al davant mateix de la pantalla és que no veus res i a més t'acabes amb un mal de coll. Vas preguntar si hi havia algun altre lloc per poder... No. Hi ha 6 sales de cinema aquí al Parc Central. Totes amb la mateixa estructura? Totes amb la mateixa estructura. És estructura tipus grada. O sigui que arribes a planta baixa, com si t'ho en un camp de futbol, i els seients és una grada, que pujant cap dalt. O sigui, nosaltres hem de quedar al baix de tot. I la part superior tampoc? Tampoc, perquè entres per baix. Com antigament el cinema s'entrava pel darrere, i t'acabes per la meitat, pel darrere, mira, la curiositat. Resulta que aquí a Tarragona abans hi havia 2 cinemes, 2 complexos de cinemes. Un al Ramon y Cajal, ja fa molts anys que es va tancar, que es deia Òscar, crec, i podíem anar perfectament al cinema. Però això parlo d'anys, imagina't, amb l'accessibilitat perfecta. I fa com quan se va inaugurar el Parc Central, van ficar també dintre, a la planta de dintre, uns cinemes que es deien Lauren. Perfectament, totes les sales entraves bé, entraves per darrere, te quedaves a la meitat o al darrere, perfectament. O sigui que és una cosa que en lloc d'evolucionar hem involucionat. De poder anar al cinema ara no hi podem anar. I aquí hi ha una decepció molt gran entre... He trobat companys que han arribat al cinema i s'han tirat. Una vegada han vist allò han tirat enrere. A través de les xarxes socials i els companys de la residència i companys que conec de Tarragona, tots estan, la veritat que hi ha molta indignació i molt emprenyament, perquè és una cosa que no hi havia problemes s'han tirat enrere. El segle XXI, el 2013, que obrin una sala de cines que a la pràctica, o sigui, pots entrar dintre, però és que a la pràctica no hi entra ningú perquè és impossible. Has intentat fer alguna gestió amb l'Ajuntament de Tarragona, a veure què et deien? M'ha dit l'alcalde que estan complint l'accessibilitat. Això t'ho ha dit el propi alcalde? Sí, a través del Facebook. Molt bé. Però m'agradaria entrevistar el senyor Ballesteros un dia perquè tenim assumptes pendents. Per exemple, les escales mecàniques. I el pas subterrani de la plaça dels Carros. És que ja... Després hem anat enrere moltes coses. Quan sempre s'ha anat endavant amb accessibilitat és que hi ha coses que abans podien fer-les i ara ja no. I hi ha molta decepció perquè és una cosa que el cinema doncs ens agrada i com tothom, no? I clar, i els cinesiamos s'excusen que nosaltres podem entrar i ens podem ficar al davant de la pantalla.
El Sergi Casado, que és el responsable d'un nou mitjà digital a Tarragona des de fa poc, el cirdetarragona.com, que és una persona molt sensible a aquests temes d'accessibilitat, l'hem trucat per comentar-li, perquè ell va publicar això que va passar i si havia fet alguna gestió, i ens ha dit també el mateix que tu, que havia trucat als responsables del cinema i li havien contestat el mateix que l'alcalde, que estava adaptat. Sí, home, pots entrar. Pots entrar i te pots quedar al demant. Però és que ningú hi quedarà. Pagues l'entrada i et quedes allà. Jo vaig provar fa 3 anys perquè vaig fer un viatge a uns altres cinemes i em vaig trobar allà, que feia il·lusió de veure la pel·lícula, això en un altre cinema, però això ja fa anys. Dic, bueno, ja que estic aquí ho vaig provar. Em faltaven mitja hora encara per la pel·lícula, vaig tenir de sortir. No m'enterava i dic mai més, i em vaig quedar emprenyat. I ara això, que estàvem esperant, però és que tots els companys que me trobo per Tarragona, tots estem decepcionats i impotents, perquè això ja no es pot fer res, només segurament el dret de pateleo i Què creus que està passant per aquesta involució, com tu has dit? No ho entenc. És que és increïble, és increïble que es faci o sigui, que hi havia uns cinemes adaptats, que es tiren enters, es facin uns nous, i els que es facin no es facin bé. És que l'estructura d'abans del cinema s'entraves pel darrere i quedaves al darrere de tot, inclús és que no hi havia ni lloc però te quedaves allà. Per això ja parlo de quan els cinemes Pales de Reus, o no em diguéssim el Laurens que està allí al costat del McDonald's de Reus i tots els que hi havia aquí a Tarragona, no? El Pales de Reus era la sala 1, l'única, perquè la resta estaven en una segona planta que mai ha tingut ascensor. Sí, la sala 1 me'n recordo que havia entrat quan era petit i anava. Però mira, havia entrat, i això te parlo de fa 30 anys. I ara en un cinema que se construeix en el 2013, 6 sales, i que cap sigui a la pràctica, perquè ells diran que pots entrar, i clar que pots entrar i quedar-te allà al davant, però la pràctica és que no hi haurà mai cap espectador que vagi en cadira de rodes. Carles, ho hem de deixar perquè tenim... I diuen cadira de rodes la gent gran que no pot pujar les escales cap dalt i tal. Així, molta indignació. Carles, ho hem de deixar perquè tenim altres continguts i se'ns està... Moltes gràcies per donar veu la denúncia. A tu. Adéu.